la Bella Dorment. A un país molt llunyà hi va haver una vegada un rei i una reina molt bondadosos que, després de molt d'anys, varen tenir una filla, una princesa. Per celebrar el bateig, els reis varen organitzar una gran festa al seu castell i varen convidar tots els súbdits, prínceps d'altres països i també tres fades. I cadascuna d'elles va otorgar a la petita princesa un parell de dons. Seràs la més bella de totes les donzelles i tocaràs els instruments musicals de meravella. Tendràs la bondat d'un àngel i la gràcia d'una gasela. Ballaràs com ningú en aquest món i cantaràs com un rossinyol. Però de sobte, una dona va entrar dins la sala. Era una fada lletja i malvada. Estic tan enfadada perquè no heu gosat convidar-me al bateig. Que el dia que facis 15 anys et punxaràs amb una agulla i moriràs! I havent dit aquestes paraules, la fada dolenta va desaparèixer d'una revolada. Pobra filla meva, aquesta fada dolenta ha fet que el dia més alegre de la meva vida es convertisqui en el més trist. Però veient que la reina plorava, una de les fades bones va dir amb veu dolça. Majestat, no teníem prou poder per trencar del tot l'encanteri de la fada dolenta. La vostra filla es punxarà el dit amb una agulla, però no morirà. Dormirà profundament i passat 100 anys, un príncep la despertarà. El rei, espantat, tot d'una va fer escriure un edicte i va ordenar que destruïssin totes les agulles del regne. No en volia veure ni una d'agulla. Varen passar així 15 anys sense que els succeigués res. Bé, la petita princesa es va convertir en una jove molt bella, bona i intel·ligent, tal com les fades havien anunciat. Tothom l'estimava molt. Però el dia que complí 15 anys, la princesa va rebre la visita d'una dona que li digué: Estimada princesa, sé que avui és el vostre aniversari i m'agradaria fer-vos un regal, però m'heu d'acompanyar a un lloc. Un regal per a mi? I tant que us acompany, bona dona! La dona conduí la princesa per una escala de caragol que arribava fins a dalt de la torre més alta del castell, on trobaren una cosidora que cosia amb fil i agulla. La princesa, que no havia vist mai cosir ningú, va pensar que era una feina molt divertida i li varen demanar a la cosidora si la podia ensenyar a cosir. La cosidora, que era molt amable, li va donar a la princesa l'agulla, però quan la va agafar es va punxar el dit i a l'instant va caure a terra i va quedar profundament adormida. Pobra princesa! La terrible profecia de la fada lletja i malvada s'havia complit. Com ja havia predit fa 15 anys, per sempre dormiràs! La dona que havia visitat la princesa per fer-li un regal era la fada dolenta. Quan varen rebre la notícia, els reis es posaren molt tristos perquè sabien que la seva filla no es despertaria fins que passessin 100 anys. Ràpidament, varen arribar les tres fades bones que, veient la gran tristesa de tots els habitants del castell, varen dir als reis: Perquè la nostra princesa no es trobi tota sola, farem un encanteri i tots els habitants del castell dormiran durant 100 anys i no es despertaran fins que ella acabi el seu gran somni i obri els ulls. A partir d'aquell moment, el temps s'aturà en tot el castell. Les busques del rellotge deixaren de girar i tot va quedar en silenci. A poc, les plantes s'enfilaren per les murades
i el bosc màgic va cobrir el castell. I així varen passar 100 anys, fins que un príncep ben plantat, muntat en un cavall, va passar a la vora del lloc i, perseguint un animal que volia caçar, es va ficar dins el bosc i va veure el castell. El príncep, intrigat, va descavalcar del cavall i amb l'espasa va aconseguir obrir-se camí per entrar a aquell lloc, on tothom semblava dormir. I per més que ho va provar, no va poder despertar-los. Oh, que estrany! Com pot ser que tot un castell i els seus habitants dormin quan es ven de dia? Això segur que és cosa de màgia! Quan va arribar a una de les habitacions principals, va descobrir un espectacle meravellós. Una jove, bella, com no havia vist cap, jeia plàcidament dins un llit. Bocabadat per la seva bellesa i obeint un impuls del seu cor, va sentir que s'enamorava. Es va inclinar i va posar suaument els seus llavis sobre les galtes rosades de la bonica jove. I sabeu què? La princesa es va despertar. La besada del príncep havia romput el malefici de la fada malvada. On som? Qui ets? Bon dia, princesa. Em sembla que ja heu dormit prou. Si no vaig errada de comptes, fa 100 anys. I en aquell moment, a més de la princesa i la reina, també varen despertar tots els habitants del castell. Així, tal com ho havien anunciat les tres fades bones. El castell sencer havia despertat del mal son. Per celebrar que tornem a estar desperts i que els bons han guanyat els dolents, demà mateix us podeu casar. I dit i fet, l'endemà mateix els festejos varen acabar amb una gran boda. I fou així com, després d'haver dormit durant 100 anys, aquella princesa jove i dolça va ser feliç amb el príncep que l'havia despertat. I encara ho són, si no són morts. I conte acabat, conte contat.